No ho sé, amb Joan Maria Pou. 2:05 de 10 de la nit. Molta atenció a aquesta història que volem compartir amb vosaltres. Val molt la pena. Un jove que vol ser cineasta de gran dedica el seu treball de recerca a fer un curs sobre el bullying. Un vídeo que ja han vist per internet més de 4.000 persones. En realitat són 3 fragments que mostren els mateixos fets, però des de 3 punts de vista. El de la víctima, el de l'agressora i el del pare. El seu autor és el Marc Badillo, un estudiant dels Salesians de Mataró, acostumat a parlar als mitjans de comunicació perquè ja va guanyar un concurs del RAC. Aleshores es tractava de conscienciar sobre l'ús del mòbil al volant. La intenció d'aquest noi és estudiar cinema per fer servir la imatge per tractar temes socials. De moment li agradaria que el seu curt servís per conscienciar a joves com ell sobre el bullying. Ens explica la història l'Helena Soler. Judit, Judit, és la cançó que jo faré aquesta nit. La Judit, la víctima. Podries explicar-nos què és el que més t'agrada del teu institut? Fer classe. Deu ser de les poques persones a qui els agrada fer classe. Marc Badillo, 17 anys, autor del curt. Podria ser qualsevol altra, però sorgeix a través d'una cançó de l'Axan Bustock i és una cançó emotiva que parla d'una noia que lluita sense escut, sense espasa, sense cavall i no deixa de ser una noia que lluita sense tenir ningú al costat. Irene Montiel, doctora en psicología de la UOC. Lo clasifican como el bicho raro porque le gusta estudiar, porque es el que siempre pregunta en clase. Niños que tienen una orientación, una identidad sexual diferente a la de la mayoría. La Laia, l'agressora. No ets conscient que les teves paraules i els teus actes poden arribar a fer mal a algú. Què és això, Judit? No és meu. Jordi, em sembla que algú t'estima, Perquè sí que em sembla interessant que l'agressor també sigués feble, com la víctima. Tener en cuenta la figura del agresor, que siempre la tenemos como un poco olvidada, ¿no? Se le tacha o se le estigmatiza y se le pone en la posición de agresor y entonces es como que ya no nos importa lo que le pase, porque evidentemente ha hecho algo que está mal. Y es cierto que estas personas también necesitan ayuda i necessiten apoyo. L'Oriol, el pare. Home, va, que faràs estar a classe. Em fa mal al cap. Pot mostrar indicis. Potser no és feliç. I la Judit no ho és. Fingia davant meu per no preocupar-me. La protagonista no pot explicar què li passa al seu pare i al seu pare, no sé si a causa de que ella no té mare i li costa més parlar més amb ella. Uno de los problemas que nos encontramos, esa falta de comunicación, ¿no? O de comprensión, o de ir un poquito más allá. Si tú ves que el niño está mal, no quiere ir al colegio, sabes que algo le pasa, pues muévete, habla con los profesores, intenta indagar y sobre todo mostrar mucho apoyo a los jóvenes. Pase lo que pase, yo estoy de tu parte. El paper de les xarxes socials. Judit, on vas? No, espera. Que no passa res, Penso que el bullying està evolucionant a ser una mica més, entre cometes, covard. I és insultar a través d'una pantalla sempre serà molt més fàcil que insultar cara a cara, i jo penso que és més fort que no pas cara a cara. Es mucho más fácil con las tecnologías llegar a agredir, porque piensa que hay muchos niños que a lo mejor no se atreven a hacerlo en persona, pero a través de una pantalla o haciendo un clic no tienen ningún tipo de remordimiento, ni el anonimato también como que les protege, les cubre. I els companys? Cada dia menjava sol al menjador. Ningú no volia menjar amb mi, ningú no volia parlar amb mi, ningú no volia res amb mi. Tienen un papel fundamental, porque de alguna manera son los que, con su indiferencia o incluso con su apoyo directo, promueven o refuerzan la conducta del agresor. Y en muy pocos casos se atreven a dar el paso, ¿no?, de decir, hasta aquí, esto no está bien. Precisament la intenció del Marc Badillo és que el curs serveixi perquè se'n parli a les aules. Pot funcionar també com a difusió a les xarxes socials, perquè la gent ho vegi i vegi què és el bullying, perquè el bullying es pot tractar de moltes formes, però si és algo que pot apel·lar a l'espectador, doncs millor. Però jo li veig un futur dins les aules, o m'agradaria que es mostrés a les aules, a tutoria o alguna cosa així. Sílvia De Gea, tutora del treball. També corre tant la brama de que el nivell és més baix, no saben el que volen, a aquests joves no els interessa res, estan desmotivats. Jo fa 30 anys, 31, que dono classes i us dic que és mentida. Deixem-ho estar i donar la
Recordeu el seu nom. Marc Badillo. No ho sé. Amb Joan Maria Pou.